Ser dialogant no vol dir cedir. Ser dialogant no vol dir defensar la violència i la gent que utilitza la violència. Ser dialogant vol dir trobar solucions a un conflicte, i és veritat, senyor Gomà, un conflicte d'unes dimensions més grans que el propi conflicte de Can Vies. Demano unanimitat i posicionament clars, perquè durant masses anys s'ha coquetejat amb aquests col·lectius antisistema. I no els volem. A mi el que em preocupa és que no arreli a Barcelona, que amb violència s'aconsegueixen objectius. És l'únic que em preocupa, senyor alcalde. I vostè, no és que hagi transmès aquesta imatge, ha transmès aquesta realitat. Vostès, alcalde, posen les coses fàcils a qui fa negoci en Barcelona, del Port i Ciutat Vella fins a La Maquinista, i en canvi li posen difícil a projectes i espais on es van teixint solidaritats col·lectives, es diguin Can Vies o l'Harmonia o Fem Rambla. Nosaltres ens dediquem a defensar el bé comú. Això sí que ho entén tothom. I resulta que això té uns excessos, un dels quals afecta a Can Vies. Ah, ara ja sabem per què havíem d'enderrocar una part de Can Vies. Era per poder accedir a un bé comú del conjunt de la societat. És que quasi bé sembla que no hi hagi res a veure entre el cobriment de les vies de Sants i l'enderrocament de Can Vies.